pressiona el Barça, talla la pilota Deco, Deco l'envia cap a la dreta per Xavi, assistència de Xavi, més cap a la dreta per Messi, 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 i menys Messi, encara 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 Messi, gol, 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 increïble, increïble, no m'ho puc imaginar, no m'ho podia imaginar, no ho he vist mai això, no ho he vist mai, increïble, quina jugada, increïble, quina jugada, Messi, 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 però més i més i més, però més, però molt més, però molt, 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 molt més, però molt més, molt més, molt més, doncs molt més, i encara més i més i més, i més i més i més i més i més, i més i més i més, i més i més, i tot, i tot, i tot, i tot, i tot, i més, i tot, i més, i tot, i tot, i tot, i tot, i més, tot i més, i en lectures, a més a més.